L'infogador de núvols, un conte per a iPads. És un projecte iniciat l'any passat que es va presentar a la Llopesfera 2012 i que ara, després d'un any, ja existeix de veritat. L'App Store ja l'ha inclòs a la seva oferta i els usuaris poden descarregar-ho. Només es pot baixar amb iPad, però aviat estarà disponible també per a tecnologia Android. Els pares i mares tenen d'aquesta manera uns continguts aptes per als més petits de la casa quan es posen pesats i volen tocar la pantalleta de l'iPad dels més grans. Es una aplicación infantil para niños hasta unos 8 años, más o menos 9. Depende de cómo sea cada niño. Es un cuento de aventura de un nene que se llama Blay, que es un pequeño príncipe, y bueno, que tiene la idea de querer una nube diferente y bueno, se va a aventurar y descubre nuevos amigos y aprende muchos valores que no se olvidará más. Es completamente interactivo, los nenes pueden tocar la pantalla y van pasando cosas, cada pantalla hay una sorpresita. Facebook i una botiga online de samarretes amb personatges del conte són eines complementàries a aquesta proposta per a iPad de pagament a un preu baix.